I don't want to set the world on fire. Les mestresses com vostè surten poc de casa. És veritat. Treballes de la mestressa? No, senyora. Estic bé aquí. A més, tothom em respecta. Creia, el seu marit està a punt d'arribar. Va, entrarà per aquesta porta i dirà: Freia, estimada, et porto un regal. I després, bé, me'n vaig a veure els meus companys. Freia, estimada, et porto un regal. Es diu Isom. I és un esclau? És l'esclau més lleig de tot l'Orient. El xama l'ha regalat per afinitat ideològica. És únic. Te l'ha regalat? Amb una condició. Parla i tot. Que no m'alimeni per molt que ho demani. Ja s'ha estat capaç d'acceptar-lo. És un tresor. Treu fora aquest tresor. Com has tingut la barra d'acceptar-lo? Espera. Quan més conec els homes, més m'estimo els animals. Els voldria explicar les meves faules en la seva llengua i dir: saps, oh lloc, devorador de corders, existeixen uns animals, els homes, que també es maten els uns als altres, sí, però no es mengen els cadàvers, no, els enterren per als cucs, no maten per alimentar-se, maten per hidratar. Acabo de fer un descobriment meravellós, una cosa extraordinària, un home extrapolari. Vols venir a dinar amb mi? I ell m'ha contestat: bon! Vols veure casa meva? I ell m'ha contestat: bon! Et quedaràs uns mesos, oi? Una casa magnífica. Encara no has contestat. Dos mesos. Caram! Llengua fumada. Llengua fumada! I porta'ns ara el pitjor que trobes. El pitjor. Vull conèixer la teva saviesa. El pitjor, gràcies, senyor. La meva dona m'ha abandonat. M'ha deixat. Què puc fer? Hi havia una vegada un ratolinet molt petit que es va fer amic d'una rata de clavet. Prou! De les teves valides històries, la meva dona m'ha abandonat. Si la veus, no t'has de dormir. Jo conec l'amor millor que ella. Oh, què dius? De vegades, quan et serveixo el vi per sobre la teva espatlla, penso que el meu perfum et farà girar el cap i que els teus ulls endevinaran la tremolor dels meus pits que gairebé et freguen el clatell. I tu ni te n'adones. Xantos compleix la teva paraula! Nosaltres t'estimem, Isom. Per què vas marxar? Perquè jo també m'estimo la meva llibertat. La Cleia té raó. M'ho vas prometre, Xantos! No puc. Recorda que vaig prometre al Xant que no ho faria. El meu jardí, tot que puc fer.
beure't el mar. Veure, no es poden posar per la misèria, perquè si no... Em faràs atonyinar. Doncs saps que et dic que no sé què has de fer. Aquí esperes, eh? Sí, cert, espero. Saps què fer? M'ha volgut seduir. M'ha intentat forçar. He vingut a comunicar-te la decisió del nostre president de que alliberis d'immediat el teu esclau. Naturalment, m'ha designat a mi fer complir aquesta ordre. Allibera'l, Sandor! No siguis cap arrull! No et posis en evidència! Te'n vols anar amb ell, eh? Allibera'l, Sandor, i amb ella fes la cosa! Deixa que se'n vagi a frisó!